Si haguessis de definir el caràcter de l'empordanès d'alguna manera, com ho faries? Canviant, amb moltes punxes de genialitat, que quan és de bona qualitat pot arribar a ser en Salvador Dalí o en Narcís Monturiol o un personatge, o en Francesc Eiximenís. Tenim el mar molt a prop, per tant sons molt verds, sons potser a vegades extremadament potser optimistes, però continuo dient que l'Empordà no és tan idíl·lic com ens volen fer creure. A l'Empordà, amb la tramuntana, tot pot ser com quadres renaixentistes, d'Uccello, els primers renaixentistes, tot té perfil. I és una mica hiperrealista, la percepció, saps què vull dir? Cada fulla comença i acaba com si un nen l'hagués dibuixat, tot de cop. Se't fa com amb les càmeres de fotos que fas i de cop, pum, es foquen. Doncs com tot l'entorn estigués tot focat. Aquests que viuen a la Costa Brava, amb la muntanya darrere, i el mar, i el iot. Nosaltres aquí tenim una superfície plana, i tenir el mar i tenir la superfície plana abans de dels Pirineus, és, com diria, un cursi màgico. Doncs no sé, penso que són gent que són bastant com jo. No sé si sóc d'aquí, però en soc, absolutament. En soc molt. És cert, amb tu mateix és igual. M'hi entenc d'una manera, d'aquesta manera que t'entens des d'aquí, i no des d'aquí, que t'entens una mica des dels òrgans, des de la panxa, per no dir els collons. Som tan assenyats que els bojos aquí són tots just artistes. Són bojos assenyats, i per tant, què és un boig assenyat? És un artista. N'hi ha que diuen que estan tocats per la tramuntana, però això és com una fàbula, no? Algú s'ha de dir. Però jo ho definiria com gent treballadora. Gent que se saben guanyar bé la vida. Treballen, però la disfruten. Malparits en el bon sentit, no? És curiós perquè a l'Empordà, de vegades les paraules encomiàstiques són les negatives. Perquè tu pots dir, aquest és un malparit i no necessàriament vol dir que sigui dolent, sinó que... O és un puta, aquest és un puta. I un puta vol dir un intel·ligent, no? Recony, noi, què d'allò, què dius ara? Això és la paraula que tenen els empordanesos, o sigui, el Baix Empordà. Sí. El llenguatge a l'Empordà és fantàstic. I després la manera com tenen de canviar els noms, no? Dels pobles. Ullestret, ningú diu Ullestret, diuen Bullestret. O Torroella no diu ningú, s'escriu, però es diu Tarroella. Jo pensava que era una astúcia perquè en temps en què la gent hi havia més inseguretat, sabia si un era foraster o de fora per la manera com pronunciava el nom, perquè si tu deies Rupià, volia dir que eres de Rupià, en canvi si tu deies Rupià és que no n'eres. El caràcter de l'empordanès, sí. Ho definiria dos tipus. O hi ha el loco, l'excèntric, que t'explica unes històries del més... que a vegades són irreals, però a la llarga moltes són reals. Vull dir, perquè estan com avançats de rosques i tenen una imaginació que va cap al futur, no? I després hi ha el caràcter, jo diria, del personatge que no et mira la cara, no et mira els ulls, que sempre parla, que no es compromet mai, que és un caràcter fatal. Aquest és el pitjor que tenim a l'Empordà, aquest caràcter. Bé, aquí a l'Empordà, ja en Josep Pla ho definiria, que se n'en fotia de tothom, no? I només anava de dreta a esquerra i ell, ho coneixia, i una altivesa, i una seguretat, i una inseguretat, com la vida mateixa. I el que han dit moltes vegades referint a tramuntanades i esteu atramuntanats i tot, aquí
És una manera de ser que segurament té molta influència a totes les corrents que hi ha hagut, perquè aquí tothom ha passat per aquí, no? La ser proper a Europa, i això és el que ha donat un caràcter, que aquest caràcter crec que és ferm i maco, i la prova que és ferm i maco, que a la gent de fora els agrada, això és molt important. Obert, un caràcter obert i d'allò. Sempre hi ha una persona que pot ser simple, però és allò que perfecte no n'hi ha de gent. Per dir allò és un fora sèrie, sí. Per mi l'empordanès és com és, sí. L'autòcton, no sol l'indígena empordanès, té una mena de seny que és quasi bé zen, que jo li dic zeny, que és molt... Jo l'he vist una mica aquí del món de l'escala de pescadors i així, que també no sé si ha desaparegut o està clandestí avui en dia o què. Però d'alguna manera aquestes coses continuen. La vida que hi havia de pescadors abans de l'època industrial i informàtica era molt dura, ho aguantaven tot i l'única cosa que els ha pogut tombar és la prosperitat.